Oh, no, Didi. Oh, merda. Bé, benvinguts a un nou vídeo Granma. Sóc la Landuri, és un nou joc de terror. Per tant, ens ho passarem força malament. Que crec que és el tema. És un joc també preparat per jugar en realitat virtual, però estic jugant amb ratolí, perquè sóc així de pobre. Val, d'acord. Molt bé. I got a call from my sister. Maria. Please help. Something's wrong. I have to go look for her. She's at grandma's. Val. Prema a les cartes per obrir-les. Es pots obrir els armaris. L'EMA és el menú i el botó esquerre per, bueno, interaccionar, sembla. El Teddy és el nostre guia a explorar la casa. Val. This house looks odd. Té pinta merda, oi? Val, d'acord. Aviam. D'acord. Ha anat tard la merda aquesta, però... Ei. Allò no sé si comptava com a carta. Estaria bé poder jugar amb realitat virtual, però... Mira, un altre d'anuncis. Això no és res, això sí que és. Val, d'acord. Perfecte. Guai, val. No li faré cas als sons... Ni res d'això, sinó que tinc una missió i l'he de complir com sigui. Val. Val, un rellotge fabulós, una altra carta. No puc obrir. L'estimat diari, bla bla bla, he trobat la Lily. La Lily és la germana, en principi. Que... deixa'm sortir del... aquí. No puc sortir? Val. Segur? No, bueno, doncs res. Tiraré cap aquí, que és l'únic camí que em deixen anar. Oh, la mort és el camí. Ah, shit, bad. Oh, molt bé, senyor rellotge. Seguiré cap aquí, perquè... Porta oberta, d'acord. Sembla... Ja, puta merda. I val, no li facis cas als sons a l'endur. Puta merda, joder. La hòstia el va parir. Dolor, sí, ja ho sé. Joder, cabrons. Val, d'acord. Doncs sí, que em sembla que serà per allà, eh. Tancat. Puta, cabron. Que de tirar no tinc ni antena, oi? Ah, shit. Merda. Si és una altra banda, eh? Oh, Teddy! Estàs molt mal fet, Teddy. Wow! Hòstia! Què ets tu?
Teddy, on ets? Merda, tio. Molt bé, d'acord, t'aniré cap allà, eh? Disculpem-me, però... Hòstia, santa, collons. Ja no està pintada la cuina, molt bé. Algú l'està netejant i m'estan fent la punyeta, una mica. Mira, porta oberta. Gràcies a Déu. Hello. Lily. Oh, merda. Val. Una altra carta. Aquesta casa està feta una merda, una mica, eh? Què se suposa que és això? Maria? Uf. No m'estic parant a llegir, eh? Perquè la lletra... no sé. Ara. Diu que ja estic prou nerviós pel propi joc, com per... posar-me... Val. I aquesta què? Val, d'acord. Cap a l'altra banda, doncs, eh? Sí, té pinta. Val, en principi... Què? S'està provant de forma aleatòria. Què? He de tornar enrere? Cabrons, eh? En fi. Val. La porta tancada com abans. Opa. Que estic tancat per sempre més. No veig res que hagi canviat. Ja podríem agafar el ganivet, no? Per... No et podré perdonar mai. Bé. Doncs no sé, nois. Estic un pèl encallat, crec. Això ja no tira. Això ja ho he llegit. Porta oberta. Per què estàs oberta, porta? Explica-m'ho. Quin sentit té? Tancada. Espera, em pica el clatell. Sense el comandament a la mà no puc tirar endavant. Tres cartes. Habitació del nen... Summon the Demon. Val. Ja està, no? No hi ha res més. We are coming, d'acord. Val, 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 val. Oh, shit. Poc. Bé, les coses no passen quan miro cap allà, però... meh... potser és millor, eh? Començo a córrer, començo a sentir la necessitat de fugir d'aquí. Porta oberta, fantàstic, hola, tu, porta oberta. A més, habitació del nen. En principi ja hi havia armaris que podia obrir, no? En principi, deien. Però... ah, mira. Hola. Val. Teddy. Puta merda.
Ja està? D'acord, t'he dit, però... Hòstia. M'he espantat jo sol, tio. Val, en principi... S'està tancant amb el temps, val. És igual. Merda, santa! Hòstia puta! Wow! Teddy, no! No! Oh, Déu, no! Joder, collons, merda! Aquesta porta ja me la conec. Tancada, val, perfecte, adéu-siau. No puc canviar la poli? O algo, saps? O fer-ho de dia, quan tot està obertes i tal, amb més gent, no pas amb mi sola. Guai. Em deixen aquí sol davant del perill. Ja podria haver-hi jocs de terror de dos jugadors. Val, adeu. Aquesta porta no és. D'acord. Val, falta l'altra. L'altra porta de l'altra banda. Adeu, aquest joc amb Oculus deu ser la puta merda, tio. Portem 12 minuts només. Adeu. Oh. Va, això és la invocació de dimonis, oi? Sí, té pinta, hola. Val. Ja m'ho semblava. Ja m'ho semblava a mi. Oh, puta. Puta. Però no hi ha armaris. No puc fer res. Porta secreta, ajuda'm. Oh, merda. Val, val. Ja ha passat? Sí, oi? Ja ha passat? Val. Merda. Val. D'acord, no puc tornar... Ah! Salva'm. Deu ser la meva germana. Que està... Help, molt bé, sí. Que està aquí... No puc llegir aquest llibre o alguna cosa? Només el cartell aquell? Val, d'acord. Ho accepto com a... Porta tancada. Porta oberta. Molt bé, fantàstic. Hola, tu. Abans estaves... Per què estàs oberta? Ara, i per què no et puc obrir? Per què no puc obrir? Deu ser algun tipus d'error, eh? O de... Està planificat així, no? Que no pugui obrir la porta, ja. Hi ha sangueta, porta tancada. Molt bé, un altre cop tancada. I tu... Porta oberta. Fabulós. Espera't, eh? Hola. Ai.
Què m'espera, tios? Val. He will rise. S'aixecarà, molt bé. Oh, puta. Merda. Bé, però de moment només fa això, eh? Només aixeca llits i fa sustos. I es queda així? Ja està? Puc sortir ja o encara no? Guai. Puta merda. Hola, vinga. Joder. Ja ja els hi val, home. Fa tortícula així, hòstia. Estic tot en tensió, tios, perquè... Maria? I ja està, aquí hi havia una porta, va. Aquí hi havia un passadís. Bueno, pues res, torno aquí, no? Fills de puta. Mira, una porta. Abans aquesta porta no hi era, tio. Op. Oh, hòstia. Val, d'acord. Entenc que és una altra zona. He passat la zona. Hòstia. Hòstia, que no hi ha hagut loading. Hello? Aquí hi ha algú, ex. Aquí segur que hi ha algú. En plan, has d'escapar i la merda... Ai. Tot i que Maria, qui és la Maria? Sóc jo? Val. Val, porta tancada. No sé per què jugo aquests jocs jo encara, però faig per vosaltres, perquè sé que us agrada veure'm així, d'aquest pal. És massa vermella aquesta zona. Què s'ha obert? Què s'ha obert? Això no era. Ah, aquesta porta, puta porta, merda, d'un porta de merda. Hola, nye. És que venia... Ningú em vol, bla bla bla, això ho ha dit la meva àvia, molt bé. Llapis? No, oh, per favor. Puta dels collons. Val, ja està, eh? Podem sortir d'aquí, per favor? Nye, nye. Val. Màxima concentració, s'ha obert una altra porta. No sabem quina és. Ah, aquesta porta. Fantàstic. Hola, un set de peluix. Puta merda. Hòstia santa. Hòstia. Et veiem, un set de peluix. Vine aquí amb mi, col·lega. No vols venir? Doncs res, adeu-siau. Oh, per favor. Estic bé, estic bé. No, no pateu per mi, estic bé. Només tinc tots els pèls de punta. Val, sí. Aquesta que ja la coneixia, no la coneixia. No sé si ja l'havia fet, sí, aquesta sí. Els peus em fan massa pesats. D'aquest personatge. Hola, habitació de color vermell. Què m'estàs, tu? Xetó, una ouija, val. No hi ha res més dels 80 i més quinzenyero, que...
Una ouija. Necessito trobar la planxeta. Goodbye. Què és la planxeta? Traducció, si us plau, planxeta. Merda, santa. La puta et va parir. Merda. Vinga, va. Cabrons. Donem a la planxeta. Planxeta ets tu? Em fa mal el coll, de fet. Oh, un llibre. Només sobra un calaix aquí. Hi havia un llibre, però no em deixa agafar-lo. Doncs la planxeta aquesta deu estar pel... Oh, puta merda. Calla, cony. Val. I la resta de portes no me les deixa obrir o tancar o per què? Mira, aquesta habitació és nova. Val. Ah, shit. Merda. Calma, calma. No passa res, és un joc. Només riuen, estan alegres, estan contents. Val, entenc que és un exorcisme o similar. Per tant, anem sortint d'aquí perquè... He de trobar... A part de creus al revés, he de trobar una altra cop l'habitació d'abans que em demanava el planxete. Planxete. Aquí et porto el planxete. Merda. Oh, shit. Oh, merda. Hola, tu. Oh, cucs. Va, ja està, eh? No passarà res més. No patiu. Tot el que no ha passat fins ara no passarà a partir d'ara, per tant... Hòstia puta... Nye. Estan pilotes. Entenc que m'he d'apropar. Però així no vull? No ploris. No ploris. Per molestar i de més. Adéu. Bueno, ja puc sortir d'aquí, no entenc. Oh shit, s'ha canviat la il·luminació. Ara està molt més xulo tot. No es veu una merda. Aquesta porta s'obre. Hola. Entenc que puc anar només per aquí. Sí, només puc anar per aquí. Merda. Ah, Déu. Oh, val. D'acord. Espero que esteu jugant amb altaveus. Bueno, amb altaveus, no, amb auriculars. Perquè això fa un pèl de cague. I no vull patir sol.
Bueno, un pèl de sangueta amb 8 bits, no em sembla malament. Val. No passa res. Corro cap a ella, m'agrada. Així. No sé què ha passat, però... No em cremis. Surt sang d'aquí. Oh, puto. Cap a tu vaig, vinga. Que sigui el que vulgui. Val, d'acord. Teddy, me'n vaig cap allà. Altre cop, perquè em mola molt això, hòstia santa. Hola, sang. Ostres. Oh. Qui ets tu? Oh, el Teddy. Hola, Teddy, vaig cap a tu, eh? Oh, puta merda. Adéu. Això què és? Una porta oberta, pot ser? Oh, així no ho tinc clar. Adéu. Què he de fer jo aquí? Vull una llanterna o algo. S'ha obert la porta, val, d'acord. Teddy, vine amb mi també. Oh, per favor. Val, en principi aquesta qui és? La Maria, la germana... aquí hi ha un llibre que no l'he vist. Està en blanc. És per escriure de nou. Adéu. Deixa'm en pau, perquè jo no tinc massa ganes d'estar aquí. Hola, vosaltres. Merda. Aquí no hi ha res, tampoc, Crec que la missió d'aquest joc és posar-me contra la paret i veure succeir coses. Oh, Teddy. Ah, sóc la Maria. La cosa aquella no sé qui era. Guai, d'acord. Oh, quines tetes. Oh, tu quines tetes. Ah, de meu no, hosti. Estic sacrificada. Una mica de sacrifici. Bé, val. D'acord. Ho he entès. He palmat. Bé, doncs, fins aquí. Gran mà. És àvia. No apareix cap en cap moment l'àvia, però... Això s'entén que és el dimoni i, a més, que ha sacrificat la germana, aquesta noia, i després la noia, la Maria. Mira, l'ha escrit una tal Maria. S'entén tot. D'acord. Doncs, fins aquí el joc. Ens hem vendut unes quantes... Uns quants ensurts. Va ser un pèl al volum per masticar ensurts. No sé, fins aquí he arribat. Espero que us hagi agradat el joc. A mi m'ha agradat força. Venia de jugar un joc bastant maco de veure i em trobo amb això. Per tant, sí, m'he despertat de cop i volta, però vaja, espero que us hagi agradat l'experiència. A mi m'ha agradat força, m'hauria agradat provar-la amb unes Oculus, com a mínim. Però això, si us ha molat, ja sabeu, compartiu el vídeo, fica un m'agrada ben maco, deixeu comentaris, us podeu subscriure també per vídeos com aquest o millors, i fins una altra. Adeu.